Dia 4. Aserejé, un himne satànic. Crec que l'únic cop que m'he après una coreografia era la de la cançó d'Aserejé, per allà l'any 2000. Però i si he viscut sempre enganyada sobre el seu significat? Resulta que uns teòlegs d'Hondures van considerar que Aserejé era ni més ni menys que una cançó demoníaca que convidava les persones a ser heretges. Però és que ho pensaven de veritat. Alguns centres religiosos del nord d'Hondures es va prohibir als alumnes que escoltessin la cançó i s'analitzava minuciosament la seva lletra a la recerca de missatges ocults del diable. De fet, en alguns llocs diuen que Aserejé significava a ser hereje. Ara bé, hi ha molts altres llocs web que apunten cap a una realitat diferent. Aserejé estaria inspirada en una cançó anglesa que es diu Rapper's Delight del grup The Sugar Hill Gang. Alguns diuen que és un plagi i segons aquestes pàgines la lletra estaria basada en una mala interpretació de l'anglès. Això vol dir que si poses a una persona que no sap anglès a llegir la lletra de la cançó et pronunciarà alguna cosa semblant a Aserejé. El que està clar és que va ser l'himne de tota una generació.